números, els números d'aquest 2023, i llavors ja entrarem, tindrem doncs, diferents paraules acompanyant el projecte de nostre acte, evidentment el projecte de fer batxillerat, ja per què veieu que la meva edat que no el tinc present perquè jo... Estaven a les escoles i començant després de batxillerat i segon de batxillerat. Abans de vosaltres us han dit, deia que totes les tempestes els acaba l'aigua i de vegades una pandèmia, un batxillerat, també la lluita de cavalls i hem tingut... ...d'una ONG de recerca realitzat per Lluís Nieto, aquest de l'Institut Terrassa. Presenta els premis de la mitjana de la realitat per la vida bestial a l'estat. Influeix la mida i la forma dels objectes en el seu refredament?